Aquest diumenge es celebra Sant Valentí, és un dia en el que un demostra el seu amor a les persones que estima. Una molt bona manera de demostrar aquest afecte, aquest amor, és amb flors, amb plantes. Senyor Ventura, molt bon dia. Bon dia. A moltes persones ens encanta que ens regalin flors. I escolta, i si hi ha un dia a l'any que pràcticament és obligat que ens en regalin, exacte, no està malament. I Sant Jordi. No? I Sant Jordi. I Sant Jordi. No ens oblidem de Sant Jordi, que aquí sí. som molt de celebrar Sant Jordi més que Sant Valentí, però bé, en qualsevol sí. cas, Sant Valentí, una excusa perquè ens regalin flors, sempre exacte. Va bé. Exacte. I quan parlem de flors regalades per manifestar afecte, amor, acabem pràcticament sempre amb les roses. Sí, bastant. Uh-huh. És una de les flors que es comercialitza moltíssim. A més, aquí tenim el cas d'aquella blava i aquella de la capsa i aquestes d'aquí, que són les deshidratades, o sigui, el tacte és quasi bé natural sí. i s'aguanten molt temps. Uh-huh. S'aguanten molt temps. És a dir, llavors, això no les altres d'aquestes d'aquí són naturals, hi ha el roser aquell també petit, hi ha també plantes, tulipes, phalaenopsis, orquídies. En fi, hi ha un ventall de possibilitats. Aquí hi ha també uns cimbidiums petits posats en aquesta forma, que és... Això és ah, com és un cor, també. Veus? Uh-huh. Una forma de cor, i llavors hi va el gerro aquest a dintre, amb flor natural, que pot ser més alt o més petit. O sigui, és qüestió de buscar diferents coses perquè hi hagi un ventall de possibilitats, tant d'efecte, com de color, com de preu. De preu, clar, perquè m'imagino que no és el mateix una composició petita com aquesta amb una rosa que, per exemple, una orquídia. Exacte. No? Exacte. Som de celebrar el Sant Valentí a Badalona, senyor Ventura? Som de regalar flors per Sant Valentí? A veure, sí, però què passa? Sant Valentí és una diada bàsicament de jovent. Uh-huh. Llavors, esclar, depèn de la butxaca de cada un. Per això hem de buscar un ventall de possibilitats que hi hagi diferents escalats de preu, perquè hi hagi possibilitat per tothom. Uh-huh. Diguem-ne que aquí a Catalunya celebrem molt més Sant Jordi que Sant Valentí. Uh-huh. Sant Jordi són roses, fonamentalment. Sí. Sant Valentí, roses i de tot. Hi ha moltes possibilitats. Se celebra bastant, però tot i amb això no sobrepassa Sant Jordi ni molt menys. Senyor Ventura, quan arriba l'abril sempre parlem de la producció de les roses, si són roses collides a Catalunya, si es porten de Sud-amèrica, si fan olor, si no fan olor, que n'hem parlat moltes vegades. Ara estem al mes de febrer. Si el mes d'abril és el mes per excel·lència de la rosa, dos mesos abans, al febrer, és el moment de les roses? On es cultiven aquestes roses? D'on venen? Mira, les roses avui en dia pràcticament se'n cultiven aquí al Maresme, però no gaire. Generalment venen de Sud-amèrica, venen d'Equador, venen de Colòmbia, llocs que es cultiven, o sigui, a més, llocs que es cultiven a 3.000 metres d'alçada, però a més, amb varietats de roses, que tant de tamany com de colors, excepcionals, cosa que aquí és impossible. És impossible per la temperatura que fa. Clar. Doncs allà hi ha una producció enorme, i avui en dia, en poques hores, ho tenim aquí. Ho tenim aquí o ho tenim a Holanda, i d'Holanda ve cap aquí. Central, el mercat central d'Holanda és enorme. O sigui que sí, arriba cosa directament des de Colòmbia cap aquí, però molta cosa ve a través d'Holanda. Si la flor està collida bé i està ben empaquetada, arriba perfectament, en bones condicions. Pràcticament, anem a dir que es cultiva, es ven molta més rosa que ve de fora que no pas de la que es cultiven aquí, perquè hi ha unes varietats i uns colors que no els podem aconseguir aquí per la temperatura. Ara, vingui d'on vingui, ja ens ho va dir un dia i a mi se'm va quedar gravat, ja no fan olor les roses. Ah, no. No. I farem la prova. Tenim aquest ram de roses, que és preciós. Exacte. I que, escolta, si a qualsevol de nosaltres ens el regalen diumenge, estarem la mar de contentes, però clar... Re. Molt lleu. Re. Gens. Molt lleu. A la que està una rosa cultivada dintre d'hivernacle, perd el... A més, es busca avui en dia roses que siguin, que durin el màxim possible, que puguin ser transportables quan han de venir de lluny i que a la vegada, doncs, produeixin molt. Uh-huh. Tot això s'ha de fer controlat dintre d'un hivernacle, amb uns tractaments i amb uns recs i amb uns adobs especials. El no tocar-hi el sol directament, l'olor s'ha perdut. Els rosers antics, rosers que es cultiven a terra, a fora, a l'aire lliure, n'hi han encara. Nosaltres, inclús en el vivent, tenim algun de plantat encara, molt antic. Sí, que ells fan olor, però els altres, res de res. Hi ha alguna varietat
que s'aconsegueix, perquè esclar, és un dels reptes, com aquell que diu, quasi bé que és el que s'hauria d'aconseguir ara, a veure de quina manera es pogués aconseguir que tornessin a fer olor. Hi ha alguna varietat que fa una mica de flaire, notes una mica de cosa, però vaja, com per exemple jo em recordo la Michelle Mellan, el l'Uber, el president Uber, el Texas, eren unes roses que per l'olor sabies la rosa que era. O sigui, feia una olor especial cada una. I no estan ara, res, això sí que no. Tenim unes varietats. Abans, a veure, abans teníem roses unes èpoques, una època a l'any curta. Ara tenim roses tot l'any. Tot això requereix uns cultius molt acurats, molt específics, però esclar, no ho podem tenir tot. Exacte. Senyor Ventura, sempre que parlem d'aquestes dates assenyalades en les que és costum regalar flors, Sant Jordi, Sant Valentí, també quan parlem de les plantes de Nadal o dels avets de Nadal, a vegades ho convertim en un objecte, en un regal que t'ho porto, dura un parell de dies i després ja està. Això per vostè, pels floristes... sap greu, fa molta pena, perquè després al cap d'uns dies veiem els contenidors plens de plantes que podrien viure encara, que si en tinguéssim cura podrien durar molt més temps, però que no és així. Parlem de la continuïtat d'aquests regals de Sant Valentí. Ens parlava d'aquestes roses deshidratades, que no hem de tenir cap tipus de cura, perquè... Exacte. Queden així, màxim que si s'hi posa pols, és l'única cosa. És com els rams de flor artificial, que també s'han de netejar, perquè si no s'omplen de pols. Sí, això és l'única solució, cosa que això abans no existia. Avui en dia, doncs sí. Sí, tot el tipus... A veure, nosaltres, en part, tenim un tipus de gènere que si tu has de fer, has d'agrair amb una persona, el que sigui, esclar, depèn qui no saps què comprar, si una figura, si un centre, si un no sé què, no saps la casa com estarà, també depèn del pressupost. De manera, unes flors, una planta, qualsevol cosa del que tenim nosaltres, és una cosa efímera que dura poc temps, has quedat bé i punt, ja està. Clar, si és una planta, evidentment, hi ha la possibilitat que visquin. Hi ha moltes plantes que viuen. Però, esclar, llavors també has d'estar pendent d'aquella planta. I has de tenir un cert cuidado. I això no moltes vegades passa. Però, bueno... Fem una cosa, com que les roses i les orquídies són de les dues plantes, flors, que més es regalen per Sant Valentí, molt ràpidament, què hem de fer si ens porten un ram de flors com aquest? Allò que ens diuen de traieu el plàstic, que si no es podreix la vel... Aquí, per exemple, nosaltres el que procurem ara, com que ara tenim una època, ja fa bastant temps, que en lloc de fer composicions amb una base, que sempre són més cares, doncs anem a parar amb les flors amb un pom, posat amb un pom. Llavors procurem tenir també uns gerros relativament assequibles, perquè la flor ja pugui anar amb aigua. O inclús hi ha uns envoltoris... Mira, aquest, per exemple, aquí ja hi va a dintre un recipient amb aigua. Per tant, d'aquesta manera, inclús hi ha unes capses de cartró que a dintre també hi va amb un recipient que hi pot anar-hi aigua. Més que res, quan es porten flors en un hospital, en una clínica, que, esclar, com ho posaran? Doncs que ja pugui tenir una mica d'aigua. Si, per exemple, aquestes flors les tens amb aigua, vigiles que el nivell de l'aigua no baixi, que ni puguis anar posant, home, poden durar bastant. També depèn de la temperatura que hi hagi en el lloc que estigui. Però vaja, tot i amb això, si tenen aigua, poden durar bastant, i més a l'hivern. Senyor Ventura, per cada bé aquest diumenge, entre quin preu com a mínim i quin preu com a màxim ens hauríem de gastar? Home, màxim... No hi ha màxim, no? En funció d'aquí, el gust de cadascú. Mínim, diguem, 20, 25, 30 euros. A veure, també hi haurà coses de 15. Hem de buscar que hi hagi molt ventall de... És evident que una cosa de 25 euros no serà igual que una de 80. Està clar. Però, bueno, la cosa és que hi pugui haver-hi... Un detallet, que ens conformem en poc. Que pugui que la persona que entra trobi alguna cosa assequible al seu pressupost. Jo amb un pomet així de roses ja faria, eh? Entesos. No demanem gaire. Senyor Ventura, moltíssimes gràcies. Molt bé. Que hi hagi molta feina diumenge. Entesos, esperem que sí, perquè si queden diumenge és una altra incògnita, però, bueno, ja se sap. L'any que ve serà millor, seran dilluns. Senyor Ventura, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.